En certa ocasió, Sir Ernest Rutherford, president de la Societat Reial Britànica i Premi Nobel de Química, en 1908, contava la següent anècdota que assegurava era verídica. Un company estava a punt de posar-li un zero a un alumne i aquest havia protestat oficialment per escrit, de forma que el departament l'havia buscat per tal que fera d'àrbitre. La pregunta de l'examen deia: demostre com és possible determinar l'altura d'un edifici amb l'ajuda d'un baròmetre. I l'estudiant, que era amic d'un senyor d'Alginet i molt aficionat per això al trinquet, havia contestat: es porta el baròmetre al terrat, se li lliga una corda molt llarga, es despenja fins la base de l'edifici, es marca i mesura. La longitud de la corda és igual a la longitud de l'edifici. La resposta era correcta, però donar-li la màxima puntuació no significava de cap de les maneres que sabera física, així que es va decidir que l'alumne tinguera una segona oportunitat. Se li van concedir 6 minuts per a la mateixa pregunta, però en passaren 5 i no havia escrit res. En preguntar-li pel motiu, l'alumne li contestà que el seu gran problema era triar la millor de totes les respostes possibles. Durant l'últim minut va contestar: agafes el baròmetre, el llances a terra des del terrat de l'edifici i es calcula el temps de caiguda amb un cronòmetre. Després s'aplica la fórmula altura igual a 0,5 per A per T2 i així obtenim l'altura de l'edifici. Conclusió. Tragué la nota més alta. Però Sir Ernest es quedà amb el dubte de conèixer les altres oportunitats, així que l'alumne li les explicà. Primera, agafes el baròmetre un dia assolellat i mesures l'altura del baròmetre i la longitud de l'ombra. Després, la longitud de l'edifici i amb una simple proporció obtenim la seva altura. Segona possibilitat, agafes el baròmetre, et situes en l'inici de les escales. Segons puges, vas marcant l'altura del baròmetre, comptes el nombre de marques fins al terrat, multipliques l'altura del baròmetre pel nombre de marques i ja tens l'altura. Tercera, lligues el baròmetre a una corda i el despenges des del terrat fins al terra. Usant-lo com a pèndol, pots calcular l'altura mesurant el seu període de precessió. I la millor de totes les possibilitats, agafes el baròmetre ben fort i colpeges amb ell la porta del porter de l'edifici i li el regales al porter si aquest et diu la seva altura. L'estudiant es deia Niels Bohr, físic danès, Premi Nobel de Física en 1922. I és que la imaginació, companys, i la creativitat no sempre es valoren en l'educació, ni en la família, ni en el treball, quan en realitat són una eina molt poderosa de progrés. De fet, moltes vegades la resposta senzilla i clara és molt més difícil que la complexa. Per això molta gent s'amaga darrere de fórmules estranyes, de paraules extravagants i raonaments complexos. És una manera de crear barreres i marcar distàncies, però nosaltres hem d'insistir en la claredat i valorar-la. I més encara, en temps de crisi.